Aquest 2021, 20 exposicions i 100 actes territorials recorden la trajectòria de Palau Ferrer, un dels artistes més singulars de l'art català del segle XX. En aquest marc, enguany, el Museu d'Art de Girona ens redescobreix un dels vessants més creatius del pintor Palau Ferrer, que nascut a Montblanc i format a Barcelona i París, també va estar molt vinculat a les comarques gironines, on hi tenia amics i també col·leccionistes de la seva obra. Així, coincidint amb la commemoració del centenari del naixement de l'artista, l'exposició Palau Ferrer d'un sol traç ens ofereix la possibilitat d'endinsar-nos a Girona en una mostra panoràmica dels dibuixos que ideava Palau Ferrer. D'aquesta manera, si els paisatges primaverals, les natures estàtiques i les figures femenines d'uns ametllats eren algunes de les temàtiques més característiques de Palau Ferrer, l'artista sentia una autèntica passió pel dibuix. Els dibuixos d'un sol traç de Palau Ferrer aviat també van omplir-se d'intensos colors. Palau Ferrer es va vincular als valors de la pau, la llibertat, la cooperació i la defensa dels drets humans. D'aquesta manera, els seus dibuixos d'un sol traç van il·lustrar campanyes de diverses ONGs i va donar suport a projectes socials i culturals. Palau Ferrer estava convençut que els artistes també podien contribuir a construir un món millor. Així, la del Museu d'Art de Girona és una exposició commemorativa de dibuix, valors i d'intensos colors que et convidem a descobrir.